L'handbol és un dels esports amb més pes a la capital del Montsià i es va fer palès aquest cap de setmana amb la presentació oficial de tots els equips del Club Handbol Amposta. 8 equips, des dels més petits fins al sènior femení de la divisió d'Honor Plata, que sumen una norantena de jugadors i jugadores, a més de l'estaf tècnic i la directiva. Bueno, avui és el dia que al llarg de la temporada hem tingut la possibilitat de fer que tots els equips poguéssim estar, perquè clar, quan tindré 5 equips que estan jugant a Barcelona, doncs ha sigut complicat trobar un dia que estéssim tots aquí a casa. Finalment l'han pogut trobar i avui el que farem serà fer la presentació de tots els equips, ja començant des de la base fins al sènior femení, de cara als familiars, sponsors i de cara a l'afició en general. Un dels màxims representants de l'handbol ampostí, però també ebrenc, és el seu sènior femení que juga a nivell estatal a la divisió d'honor plata femenina. Des del club esperen continuar el seguit de bons resultats de la primera volta aquesta temporada. Bueno, aquesta segona volta jo afirmaria que fos com la primera, no? Perquè la primera la veritat és que hem estat molt bé, amb 37 victòries, 14 punts, a diferència de la temporada passada que la primera volta vam treure 6 punts, o sigui que la primera volta ha estat molt bé, i jo confio i estic convençut de que l'equip ara ja, en tot l'equip a ple, les dues jugadores forànies ja estiran integrades dins de l'equip, espero que el resultat sigui igual o millor que la primera volta.